els meus nets. El mar, les estrelles, el cel. Tot això hi descobreixo en cada una de les seves caretes, Senyor. En elles hi veig tot això envoltat per uns rajolins de sol. No trobo cosa més bella en tota la creació. Perdona a aquesta àvia orgullosa si del seu orgull em fa un bastió. No puc ser humil i donant-te les gràcies davant teu no ho soc. Estic orgullosa dels meus nets. A la fi, tu me'ls donares, Senyor. Complagut deus estar de la teva gran creació. I com no, satisfeta també em sento jo de la meva petita aportació. Si tu vas crear el firmament, mira els seus ullets, un cúmul d'estels són. Si tu vas formar tots els mons, el meu petit món, en ells el tinc, Senyor. Un somriure comprensiu en el teu rostre gairebé et puc imaginar. Doncs crec de debò que si pare nostre ets, avi, algunes vegades també et sentiràs.